Bé, partit avui en visita a Tudelló, amb l'equip juvenil de Navàs. Bé, surten doncs els jugadors al terreny de joc, cada una miqueta de rec. Bé, el Tudelló va en segona posició a la classificació i el Navàs vuitè. Bé, concentració. Tot a punt, indicacions del xiulet de l'àrbit, doncs comença el partit en pilota al centre del camp al Tudelló. En aquest moment comença el partit, on són les 4 i 2 minuts d'avui diumenge. Modillo que pressiona, Ernest, despeja la defensa, Pau, talla l'Icar, però s'endú mitja patada, l'àrbit d'on banda. Comprova l'àrbit la pilota, que sembla que ho té malament, o desinflada, la d'on per bona. Pau que salta, Modillo, Costa, canvia la pilota, la toca, se l'endú, talla el Carles, intenta avançar pel Francesc, però li talla la pilota al Tudelló, recupera el Navàs, però se'n va, juga per l'extrem, no pita res, des d'aquí la visió és pràcticament molt difícil, i ha de parar el partit, d'atendre el jugador, el Tudelló que ha quedat estès a terra. Cop recuperat d'un vot a l'àrbit, Navàs allunya la pilota en terreny del Tudelló. Pressiona l'Adri, pilota llarga, talla el Marc, la pilota a l'Adri, que salta, Modillo, Francesc, que toca per... Juga per la banda Navàs, Francesc intenta fer pet per l'Oriol, que pot centrar, bona, però molt passat, no troba ningú. No troba ningú i surt la pilota fora de banda. Pau, per Roger, talla la pilota, pressiona, avança la pilota, talla saltant el Pau, Carles, que allunya, banda. Pilota dividida, peus del Francesc, amaga i banda. Treu l'Oriol, té el Carles, busca llarga però queda curta, però queda a peus del Tudelló la pilota. És agafat i senyala falta. Bé, penjar la pilota sobre la porteria, Moja per rematar, xuta, penja la pilota a la frontal, no passa més la pilota. Se'n va al Genís, però se li va un xic fort i fa de banda pel Tudelló. S'aixeca pilota, Carles, pel mig per Roger, però queda la pilota a peus del Roger, l'amaga, se la queda, intenta passar, talla Tudelló, torna a tallar Carles, juga per l'Oriol, toca pel mig, surt el Pau i en darrere pel Marcel.
Poi Genís intenta tocar la pilota, però d'on banda pot tot allò. Pilota sense control, a l'aire, jugant bot. Francesc Lapada. Avança en pilota. Corre l'Oriol, que aguanta la pilota. No surt. Pot centrar, segon pal, treu fins a la frontal. Corre el Mar, pot recuperar, que no vagi fora. Se'n va. Li ha faltat bateria, força, recupera el Genís. Marc, curta pel Marc. El Pau, al mig camp. Canviant pel francès, es pot internar dintre de l'àrea. Intenta centrar, toca. Obre per l'Adrià. Adrià s'aguanta pel Murillo que obre i no s'entén amb el Pau i pot agafar el porter. Bé, una jugada d'atac del Navàs, pilota darrere el porter. Com fa la cobertura del Navàs de sortida del Torelló. Pilota mig del camp. El recupera el Torelló, que la penja. Marca, talla, la deixa passar. Marcel i fora de servei de porteria. Primera ocasió claríssima del Torelló. Endavant la pilota. Talla l'Oriol, recupera el Roger, l'Oriol, aixeca la pilota, se'n va molt alta. Torna a tocar l'Oriol, se'n va endavant la pilota pel francès. Toquen i banda. Es treu el servei de banda. Intenta fer jugada, però se li escapa la pilota. Servei de porteria. Pilota llarga. Carles que pot tallar. Pilota a mig camp. Carles que la toca. Va per l'Ernest salta Murillo, que va avançant la pilota, i novament el porter del Torelló, que la juga novament curta, pressiona el Navàs, Francesc, arriba el Roger, s'endú la pilota, centra, Adrià, pala amb el pit, però se li escapa per poc, i bona jugada d'atac del Navàs, bona pressió, amb un bon resultat, intimidant la porteria. Entra el Marc, molt bé, des de darrere davant, interceptant la trajectòria de la pilota. Treu un curt per la banda, avança la pilota fins a mig camp, Genís, Moja, Oriol i fa de banda. Talla el Pau. Per Roger buscant el Pau novament al mig camp, es gira, busca, tranquil, que està sol, tot el Torelló mirant de cara, pilota llarga, però queda llarga la pilota pel Marc, que no arriba i fora de banda. Ai, vinga, Pau pressionant, se la queda.
Bon Marc, rebota la pilota, Genís, canvi de banda Pau Francesc, però talla la defensa, Odiola avançant, pilota, molt cap, teva meva joc Edi, de Cado Carles, que tira la pilota fort endavant, que van darrere de la pilota, avançant, Adri dins l'àrea, té el Francesc que l'ajuda i es treu un fora de banda. Treu l'Oriol buscant, no entra la pilota, els peus de Navàs, aviam si es pot interceptar, no. Genís sí, toca fluix pel Pau Marc obrint a l'extrem, l'agafa, sí, té dos al Torelló, però no pot passar la pilota. Genís que amb el rebot, se la queda el Torelló, posició correcta, i pilota que s'endú el Marcel amb les mans. Carles. Ai, aquest passe, mig camp. Novament pilota pel Marcel. Novament curta pel Genís. Falta ben assenyalada, sense masses problemes l'àrbit avui. Pilota dividida, se l'endú, toca el Pau última hora, Pau, pilotes dividides, Pau, Adrià, però amb avantatge per la defensa, que la treu amunt, un globo, Marc hi va fort, banda, Pol Navàs. Genís, que intenta tocar per l'Adri, però és interceptada la passada, pilota llarga, Marcel i atura. Baixaven de jugadors al Torelló contra un del Navàs. Genís que talla, però s'intercepta la pilota. Carles que despeja com pot. Nostre pilota pel Navàs, diu l'àrbit. Toca l'Adrià, corre el Francesc, intenta, però Genís que aguanta, Boja, Murillo que baixa a defensar, s'endú la de pilota, Roger, Murillo, cau, llença la pilota endavant i banda pel Torelló. Canvi davant de la pilota. Va pressionant el Navàs a dalt i ara té la recompensa i no ha passat aquesta pilota de passada, el Francesc que cau a terra, recupera la pilota del Torelló, una passada que ha sigut espectacular si hagués passat bé la pilota. Pilota llarga, pot sortir, surt amb línia de fons, servei de porteria. Mig camp, Pau avançant pilota, endarrerint, molt cap. Puja sol, Carles que despeja, molt cap, Marc la toca, intentant treure pilota, però va a peus al Torelló, jugada per l'extrem, centren, i amb la panya
endarrerint, peus del Marcel, que allunya bé fort la pilota endavant, talla la defensa, que la pilota sona de les banquetes, continua jugant la pilota, canvi davant del Torelló, Genís, que toca endavant, just perquè el Marc, i ha de patinar l'Adri, Pau, Genís que talla la pilota, pot entretenir un segon a terra, centrada i gol. Bé, 1-0 al marcador. Bé, minut 20 de la primera part. Tot allò que s'avança al marcador es pot dir amb una bona jugada treballada, amb un xic més de sort i d'encert. Talla el Genís, pilota, ara explota, si se l'emporta l'Adrià, si se l'emporta Francesc, que va pelar, no, li ha faltat, s'ha avançat un metre abans, el Torelló amb la defensa, abans que li pogués arribar a la pilota en condicions. Falta del Murillo i ha de Roger, que s'ha fet mal. Senyala falta quan creiem que de banda. Es treu en curt, pensava que penjaria la pilota. Ara es penja en fora de joc, no ha assenyalat. Talla l'Oriol i banda. Treu el Carles, Francesc que la tira endavant, però tot l'avantatge pel porter. El Marc sí que treballa, el Carles vull dir, ha tallat bé la pilota, però ha rebut una empenta per darrere que no s'ha sancionat. I don corna, treu un curt, obre, centra, talla el Carles amb bot, però vol afrontar la pilota, rebota, banda pel Torelló. Són d'aquells rebots que si la pilota et va a favor o t'acompanya la sort, la posició queda diferent. Ha de treballar el Pau, Murillo, Adri, té el Francesc a la dreta, busca el Pau a l'esquerra, puja el Marc, que ha de treballar molt per recuperar aquesta pilota, li toca sense poder fer el dribbling. I ara doncs té aquest camp d'avantatge per baixar, malgrat que baixi, talla el Moja, pilota a la frontal, gira, xuta i fora. Ara sí que s'ha fet aquí una cavalcata, treu en curt, rebem pel Marc, xuta i banda. Es treu de banda i l'àrbit a favor de tot allò. Ara tampoc no ha filat bé l'àrbit al punt d'aproximació de treure. Vinga, pressiona el Roger, s'endú la pilota, se la pot endur, Murillo que la penja, va a l'Adri, porter avantatge. El Pau pot recuperar la pilota, i ara para la pilota sense saber de qui és, per atendre el jugador tot allò. Bé, una de vot quan les assistències hagin marxat del camp i don el Torelló pilota al negoci.
Artur Genís. Ara pel Carles. Oriol. Carles. Marcel. Genís. Ai, se li ha fet un rado. I rebota i banda Ponga. No, la pilota no surt, que ha fet un bot davant de la porteria auxiliars, aquestes que eren els laterals. Talla el pal, Moginoi, avança pilota, salta el francès, la pot mig tocar, Adri no. Ens falta poquíssim, ara ens en veiem la pilota, però agafa avantatge el Torelló. Pilota pel Genís, que es llença la pilota, no se juga sinó que es llença. Roger, continua i ha assenyalat la falta. Bé, Murillo que treu la falta, que l'Oriol a la dreta, Moja per rematar, aviam si el Pau, pilota el Francesc i salta el porter i atrapa. L'intenció era boníssima pel Navàs, però ha faltat aquella efectivitat. Talla bé, pilota llarga, no pita, servei de porteria. L'àrbitre tenia el pit a la boca, però si el Francesc hagués tocat la pilota no sé si hagués donat o no fora de joc. M'imagino que no, perquè l'intenció era de jugar la pilota. Treu ràpid, el Torelló, servei de porteria. Oriol que surt, però passa la pilota. Carles, que no atrapa. Centra i... pilota que juga i Marc que talla la pilota i servei de banda. Bé, se'n veu el jugador per treure de banda, agafa embranzida, pilota dintre de l'àrea, talla el Moja, Pau, Marc allunya, va per l'Adri, d'esquena, salta, queda sol davant de porter i pali fora. I en pali gol, pali fora, servei de porteria. Ha cobert bé el Marcel a porteria. Pilota mig camp, Francesc, però Adri amb la lluita s'han portat la pilota de jugadors del Torelló. Talla el Genís, mig camp. Ai, se l'avança molt i directament fora de banda. Murillo novament fora de banda. Busca l'Adrià, pilota francès, Roger, la frontal, però molt obert. La pot recuperar, pot encarar, està dintre de l'àrea. Xafa li treu la pilota, està aguantant, no té ningú de noves que recolzi. S'hi acosta, però en treu un corner. S'hi acostava l'Adrià. Ja ens podem fer una jugada d'estratègia. Murillo que treu de porteria. Francesc que està sota pals. Primer curta. Va, Moja, ui! Ran, però no ha pogut entrar. Hem dit que era una jugada d'estratègia, ho ha sigut, però ens ha faltat. Ai, aquest petit encert. Bé, s'acosta també una base en perill, però no acabem de rematar passant la pilota als 3 pals. Pressió del Navàs fins a mig camp, però juguem d'esquena, si ens avancem, i pilota perillosa, i a la contra, i aquesta contra 2-0. Hem estat a punt de fer l'empat, i al minut 33, 2-0, el marcador. Bé, perdre a l'esquena
La pilota en un moment de mig camp doncs propensa que la defensa no es pugui situar bé i a la contra sigui mortal, com ha sigut ara. Oriol perd la pilota fora de banda. A les sortides a mig camp, si es talla la pilota ha de ser molt segur, si no s'ha de quedar un a aguantar la posició. Pilota llarga, salta el Carles fora de banda. Pilota penjada, salta el Marcel, que atrapa. Falta del Pau. Va ràpid a picar, però recupera el Marc. Pau. Marc. Bé, ben jugat. Aquest passe doncs, ha fet perdre contundència d'aquest contra que podien portar. Són detalls de qualitat que fa que doncs, ha de jugar a la contra el Torelló. Està dintre de l'àrea, portant perill, xuta Marcel, Moja que la treu just, l'àrbit que fica entremig i Carles el Genís que despeja. I Marc acaba traient bé la pilota. L'àrbit ara que ja ens ha fet la defensa molt de baix. Aquestes són les intercepcions que s'han de tenir presents, tallar abans de rebre la pilota. I anem tard. Es treu en curt. Obre per l'extrem, centre, talla Genís, Murillo, per això és targeta. Assenyala falta, ha sigut una agafada sense jugar la pilota, amb agafada i una targeta a la butxaca. Troba la falta de Genís, busca d'algun home a mig camp. Moja, Genís, Carles, darrere amb el Marcel, cobra per l'Oriol, el Moja, el Francesc, que passa malament la pilota, rep novament, torna a interceptar la pilota al Torelló, Carles que treu la pilota. Talla l'Oriol, juga a terra, pilota que cau peus del Torelló, xuten, pilota que atrapa el Marcel. Pilota a mig camp, Raül, però molt llarga que arribi qualsevol jugador de Navàs i avantatge per la defensa. Aguanta la pilota, canvi de banda, qui pot arribar, si fa una mica de liu, Pau, Murillo a la frontal, vinga, ens hem encantat 2 segles, ha provat xut ja de Roger, s'ha quedat clavat amb el genoll, espero que no sigui res, Francesc a dintre de l'àrea, Francesc que continua, centra, intenta i a mans al porter. Home, àrbit, tens el jugador aquí davant, pots parar el partit, ara esportivament no. El porter tira la pilota fora. Per ser és el Roger. Ja es havia queixat abans. Es pot recuperar o no. Treu davant d'on no vas, doncs esportivament cedeix la pilota a l'equip del Torelló. Pilota pel porter, allunya amb els peus fins a mig camp, talla el Oriol, entra el Pau, se'n pot endur la pilota amb el Murillo, Pau,
Vinga, 3 del Navasrà, no ha acabat de fer el dribbling. Marca intenta tallar la pilota, banda. Minut 40, 2-0 el marcador. Ai, Murillo que ha quedat curt amb el pit, amb la pilota. Pilota llarga, Oriol que corre, talla, cau, s'entrebanca, la xafa, s'aixeca, se l'endú, l'avança endavant. Cau peus del Torelló. Pilota pel porter. Aviam, si el podem recuperar, falta del francès, falta. Talla el Pau, la pilota va cap a la banda. Talla el Marc, Adrià, vinga, dona-la. Que juga el Torelló a terra, torna a recuperar l'Adrià, pel Murillo, Pau, bona combinació, Marc. Vinga, es mereixia, vas empatar, si arriba, no arriba la pilota amb el Roger, Francesc. I Francesc novament a la frontal, no es pot girar, li prenen la pilota. Ben tancat el Torelló, a la contra, amaga el Carles, l'Oriol, Francesc, Oriol, i don banda, cosa que diu el Navàs que no, l'àrbit don banda. Minut 42. Salta Genís, pel Pau. Pilota llarga, surt el Genís, que talla. Talla el Pau, avança la pilota per l'Adrià, que s'entrebanca i cau. És aquella mala sort. Un control així se pot desequilibrar un contraatac i queda amb no res. Pilota pel Torelló, pilota pel porter, cap a la banda, pilota que toca pel Marc, va endavant, pel Murillo, cau a terra, no pita res l'àrbit, continua el Pau, d'extrem, intenta centrar però fa un globus la pilota i ara doncs falta del Marc. Vinga, Oriol, Francesc, massa rebot amb el pit, li afavoreix el rebot a l'equip de Torelló, mitges. Talla l'Oriol, toca el Roger, vinga, això pot ser bo. Pues 3 contra 4. Massa llarg pel Francesc, que intenta, i servei de porteria. Ho ha intentat, però un xic massa llarg. Treu de pressa, en curt. Talla i no, la sort no acompanya. I sense que passi un segon, 2:45. O molt 10-20 segons de descompte aquesta primera part. 2-0 el marcador. Bé, a punt de començar la segona part. Ha entrat el Sila i el Ramon. I comença la segona part, quan són les 5:03 de la tarda. Pilota pel Murillo, pel Carles, pel Sila, Genís, avançant, el Pau, però recupera el Torelló, recupera el Pau, endarrereix pel Marcel.
Passar banda pel Torelló. Protegeix la pilota, servei de porteria. Posa en joc la pilota, toca el Moja, avançant. Pau, que endarrereix, Genís. Cobra pel Marc, avançant posicions, però surt directament a fora de banda. Genís que surt, però Moja que no l'atrapa, deixa passar, xuta i pilota passa per sobre. Banda pel Navàs. Avança Torelló. Torelló Sela directament a fora. Moja, Morillo, Pau, Posela, o Marcel. Segon, directament a fora, al centre, molt desviat. Corna que treu Torelló. Pilota en curt. Centrada al segon pal. Rematada i fora. Pilota que agafa el Marcel tranquil·lament. Llença la pilota a mig camp. Centre, segon pal, toca Genís, just perquè la cota vagi a corna. Treu en curt. Novament al segon pal hi ha més gent. Bueno, 4 atacants del Torelló i cap de Navàs a puesto. Pilota que passa a peus de sota de Genís, sense control. Pilota fora de banda. Talla Genís, pilota que torna a penjar dintre de l'aire, xuta, creuat i a la sort que els empenta venint de darrere de banc, rematant i fent el 3-0. Minut 7 de la segona part, 3-0. Això era un xut més que anava on anava. Va tingut la sort que entrava un jugador Torelló i ha tocat la pilota. No es pot dir més. Ara s'entrega malament la pilota, el Navàs no està jugant quasi a res. Ha xutat pilotes i hem vist algunes jugades a la primera part i poca cosa més. 3 aproximacions amb cert perill. Treu de banda, toca Genís, Ramon.
Novament banda pel Navàs. Pilota llarga. I senyala falta del Pau. Pilota directament a fora. Pilota a banda pel Navàs. Pilota llarga. Avantatge pel Marcel. Sela. Marcel. Xuta molt de pressa. Ramon passant bo i no passa, bona, però tampoc passa, o passa amb avantatge pel porter. Pilota mig camp, avantatge pel Pau. Intenta Vaselina per obrir Ramon. Lluitant, toca, però servei de porteria. En curt. Pressiona, falta del Pau. Treu ràpid. I banda pel Navàs. El partit ha estat amb una dinàmica de joc molt pobra. Banda. Pau pel Murillo, que agafa la pilota, pot obrir, Adrià, pot arribar tampoc a l'Oriol, se'n va per Cames, ben sol, 8, xuta, rebot Joan Marcel, però el rebot, torna a rebotjar el Marcel, ja l'Oriol treu de la pilota. Dues intervencions del Marcel de mèrit. Pilota a la contra i banda pel Navàs. No estem posats al terreny de joc, no estem fins. Talla l'Oriol, banda. Talla el Marc, que avança la pilota sense cap jugador al Navàs. I corre el Ramon i arriba, però pilota al porter, que allunya, mig camp, Pau, que toca. I ara sí que para el partit i demana un jugador Toyo el canvi. Bé, continua. El Toyo ara cedeix la pilota al Navàs quan he donat una pilota totalment dividida. Sela pel Carles, Sela, que treu la pilota com pot, va a peus del Torelló, tornen a la frontal, allunyen i banda. Pilota viva que treu el Sela des de darrere, pel Murillo buscant un punta, però no. Intercepta la passada. Teva meva, Pau, Murillo, Marc. Pot jugar el Pau. Pilota dividida, que va rebotada endavant. Adri. El físic corren més. Pilota que se li escapa el tot allò i servei de porteria. Pilota que rebota. No tenim cap pilota que ens vagi a favor.
La tallem, passem sense pilota i rebot, i Marcel que torna a aturar. Torna. Veiem curt, novament el 2 sol de marcatge, Moja que allunya, torna a centrar xut, atrapa el Marcel. Puyol, Murillo amaga, tira endavant, però se li intercepta la pilota i no passem més enllà. Recupera el Torelló, entra el Pau, la busca, se l'endú, per darrere, això és un lleig, l'àrbitre un llei de l'avantatge, Pau que se l'endú, Peladri, cap per Cames, se l'endú el Torelló. I s'ha, òbvies, doncs banda pel Torelló. Des d'aquí la perspectiva semblava al revés. Ara cau el jugador Torelló i senyala. Es treu la falta, penjant pilota, talla el Moja, o intercepta el passe, el recupera el Murillo, a la baixa, pel Pau, obre per l'Oriol, per Carles guanyarà l'Oriol, però la toca just i l'efecte negatiu de la pilota li va fora de banda. Ens falta aquella mica de sort de tocar aquestes pilotes, però el mateix efecte que ha anat a fora podria haver entrat a dintre, o sigui per dins del terreny de joc, però no ha sigut així. Oriol que pressiona, Pau que s'endú la pilota, però intercepta el Torelló, Pau que recupera, la terra la va jugant, s'aguanta, és falta del Pau. I el Pau s'enfada i se'n va. Es penja la falta, talla el Carles, torna a quedar patant darrere, les demana servei de porteria. Marcel que va ràpid a treure pel Marc, vés a mig camp, pilota llarga per Ramon, interceptarà el jugador del Torelló, aquesta pilota primer fora de banda. Intenta pressionar el Navàs, se'l porta el Marc, però s'entrega malament la pilota, la talla el Torelló, avança, molt avançada la pilota, va sol el Navàs, servei de banda. Treu el Genís ràpidament, Pocila, allunya la pilota cap a mig camp, no hi ha pel Marc, s'intercepta el passe, novament Genís, que la pot endur, però senyala falta. Pilota endarrerida i per poc se l'emporta l'Adrià. No, això no està bé. Pilota avançada, Genís que talla i Carles que rebutja, endavant. Moja que salta per Murillo. Toca l'Oriol i banda. Servei de corna. Que ens hi fixem, no hi ha banda dins. Allò que veia algú raro, doncs no hi ha banda dins del terreny de joc. Pilota a la frontal, en quan va xuta, travessa. Pilota que toca el Marcel i corna. Es torna a treure. Marc aixeca la pilota, fota la pilota i servei de porteria.
Pilota llarga, Pau que salta, toquen. Murillo, mig camp, pot crear peladrí, torna a passar per tot Murillo, però torna a ser interceptat a la pilota. Murillo que intenta fer creació, però ni de forma individual ni per l'equip es mou més. Carles que la toca amb l'espatlla i banda. Serveis de banda. Tallo Cela directament a fora. Tallo Moja, Murillo, Adri, avançant per Ramon, puja el Pau per l'esquerra, però rebota la pilota i falta. Ràpidament treu la falta, torna a dir l'àrbitre que es torni a treure des del punt que hi marqui. Les passes de la barrera, primer li diu a Ramon que es quedi, ara diu que retrocedeixi 1 metre. Es penja la pilota directament a les mans del Marcel. Ha fet 4 intervencions de mèrit aquesta segona part. El marcador podria ser molt més ampliat. Pilota endavant, s'ha d'arribar a servei de porteria. Això no m'agrada gens. Bueno, puc treure bé la pilota aquest cop. Oriol! Murillo buscant pel Pau al mig. Moja, Pau Genís. Genís que avança per la pilota per el Pau, un fora de joc. L'ocasió més clara del Navàs. Sense donar fora de joc, la pilota al cos del porter. Bé, s'ha pogut animar una mica aquesta contra del joc del Navàs. Pilota que talla el Genís. Ja de la contra. Pugen 4 del Tudelló per 4 defenses, 5 ara. Centrada, segon pal. I directament a fora, servei de porteria. Pilota llarga. Pa vol Adrià. Per Ramon, que és bona. A Ramon. Hem de posar el peu. Són actituds antiesportives. Ben merescuda la targeta. Continua després de la falta. Pilota a la frontal, amaga, obre, talla. Nova contra del Navàs, s'endú el Marc. Ramon per l'esquerra. S'ha embolicat. El Marc i el jugador del Torelló entremig. Anàvem seguint la pilota. Una ha anat a terra i aquí sí que no puc dir que ha començat, sinó que s'han enganxat quan ho he vist. No puc. S'ho hem de mirar les imatges. I pilota neutral que l'envia fora. Falta. Però la marca 10 metres endarrere. No ho entenc. Hi ha canvis. Surt l'Oriol, surt el Marc. Entra el Jordi i l'Ernest. Ara hi ha paraules que es diu l'entrenador local. L'àrbit que hi va.
Es troba aquesta falta, pilota posada en joc, centrada, Moja que intenta rematar el segon pal, però toca el porter i corre. Pica el corna, la defensa, Jordi que toca. A la contra, Genís, Jordi que toca i banda pel Navàs. Aviam si la cosa canvia. Entrada de Jordi. Treu la pilota, Ramon, Pau, rebota la pilota, Jordi, se l'endú, Ramon, toca la pilota, Modillo, terra, pilota, Adri, se l'avança un xic massa, se l'ha avançat, torna a recuperar el Jordi, no passa la pilota, i pilota que cau a peus, i ha d'assenyalar una falta contra el Navàs. Bé, entra la Rebella per l'Adri, en el minut 30. Salta, toca la barrera. Pilota al punt de penal, rebota la pilota, queda morta, la troba el Genís, toca el Mudi pel Pau, la llunya pel Rebella però no arriba la pilota, queda interceptada tot allò. Pilota de Genís, que reacciona i senyala fora de joc. Possela. Avançant pilota endavant, Modí que salta, torna a cau dels peus, canvia de banda per Ramon, pot parar, la baixar, amaga, l'obre molt, el pot aguantar l'Ernest, que torna a centrar, per Ramon, no salta, llàstima pel Jordi, ha rematat amb el peu una miqueta tort i el pilota ha sortit molt desviada. Tenia la primera oportunitat a Jordi, però el control li ha anat super desviat, o el xut. Es treu fora de banda, hi ha hagut un canvi pel Torelló. Pilota estira del porter, la treu Marcel amb un estrany efecte, pilota que va descontrolada, directament a fora a favor de Navàs. Treu el Jordi pel Pau, busca Ramon, allunya la defensa, banda. Agafa el Modillo la pilota, busca el Rebella, Moja que la toca, Pau a la frontal, Moja novament, però surt la defensa en tromba i senyala en fora de joc. Treu el Bursai, fins a mig camp, salta el Pau que la toca, Modillo que la controla malament, ha anat a tot endarrerida. Jordi que entra, aguanta. Talla l'Ernest, Jordi, Pau. Busca el Jordi, aguanta, busca l'Ernest, però massa fort, massa llarg, desviadament fora. Banda que dona per la banda del Torelló,
Talla l'Ernest, talla el Pau, pilota es disputa entremig, Pau passa un Murillo, busca el Ramon per davant, està el control, Genís avança pilota, rebella, però és interceptat, banda d'on vas. 3-0 el marcador i poca cosa que explicar, accions aïllades. Novament banda pel Torelló. Bé, fa un canvi múltiple al Torelló. Pau que se l'endú. S'allunya la pilota. Continua el jugador Torelló, centre, Marcel Catura. Bot de la pilota a mig camp, Jordi que la talla, novament Jordi, però queda la pilota a la frontal, Moja que la treu fluixet, la recupera el Torelló, Jordi que la talla amb el cap, toca Ramon i banda. Pilota llarga, Moja, Carles que treu, allunya, no li ha anat massa bé aquest rebuig, bota i Ernest que treballa per forçar un fora de banda. Se'n va. Toca el Carles la pilota. S'obre per l'extrem. Centrada, Marcel que surt, que s'ha descuidat la pilota pel camí. El veig xocat amb el Carles. I el quart gol que puja al marcador. 4-0 que puja al minut 40, 42, que es ve de partit de la segona part. Jordi, el Pau, el Murillo, el Pau, aviam dintre de l'àrea, xuta i mans al porter. Ni així, ni aixàs, ni per la dreta ni per l'esquerra, avui hem pogut fer travessar la pilota als tres pals. Talla el Carles, banda. Jordi que treu per Ramon, se li escapa. I corna. Es troba corna, treu Marcel de Punys i atrapa el Marcel. Ernest. Tot allò deixant passant segons, jugant des de darrere. Continua per l'extrem, la jugada. Entra el Cela, centre. Un pelat l'ha deixat, sense xutar. Arriba el Jordi, però la pilota queda...
Finalment ha assignat una falta. Però ara fa un allà, no un minut, però després ho hem demanat un cop en passarà i al segon hem continuat a Està marcant per darrere l'home. Hi ha empentes. Pilota primer pal. I l'àrbitre que no dona més. I s'acaba el partit amb aquest resultat de 4-0 amb els seus 45 minuts de joc a la segona part. Bé, sense gaire res més per explicar, esperem el pròxim partit. El proper partit que serà el proper 1 d'abril al camp d'esports de la Devesa de Navàs contra el Santpedor. Bé, Jaume Vilà per Canalena des de Tudelló.